No, i les respostes que donaves es poden pensar amb una certa clau comunitària que va una mica en contra, entenc jo, el discurs individualista dels nostres temps, on la idea és que ens convertim en autònoms i mestres de nosaltres mateixos, amb aquesta idea de que Sí. sols podem, no? I a més és molt interessant perquè és justament el contrari, és a dir, avui en dia impera aquesta idea de que tu sol pots, però no només això, sinó que tu has de trobar-te tu mateix dins teu. Però en realitat tu dins no tens, és a dir, no hi ha res que ens digui qui som, sinó és a mesura que fem i que ens relacionem. I no, que et conec a tu i tu em dius, no, mira aquest llibre, o jo què sé, el meu avi va ser un represaliat del franquisme, jo començo a veure, ostres, doncs això és important, tal, o a la meva veïna la poden desnonar i llavors prenc consciència. Llavors, totes les eines que ens diuen avui en dia de com és sobreviure en aquest món a partir d'aquesta ètica neoliberal fan fracassar l'individu. És a dir, és supercuriós que una societat que diu que és l'individu qui regna, tot el que digui el que ha de ser l'individu és tot el que el fa fracassar.